Vicent, una altra volta sí, no? Sí, desgraciadament sí. Ja, això no para i què més es pot fer des de les institucions? Podeu recolzar-nos als moviments civils? No ho sé. Preferís callar i no contestar. Val. Bueno, Ja t'ha fotut. no, ja m'ha fotut. Però bueno, Ahora un animal en la calle. n'hi ha que Europa és... Europa és una dona, merda en aquestes coses, sí, ¿vale? o sea, dona pena, no? Sí. Està ple de governs Y la d'extrema ONU, dreta. y la ONU pillón en cara. Ya, es lo que hay. Y el únic que està ahí un poquet sonando el callo és el Pedro Sánchez i ja estan desplaçant-lo perquè no es convé. Per tant, Però Pedro Sánchez podria trencar relacions comercials totalment. evidentment, I no lo ha fet. No ho ha fet encara, esperi que algun dia ho Home. passa. Però és igual, Europa com a conjunt, en el tema d'Israel, fa molts anys que és molt condescendent a lo que Israel li ha donat la gana. ¿Vale? Desde cantar en Eurovisión, que pot ser una xorrada, hasta lo que li ha donat la gana. Però bueno, mentre això continua així i no es boicotege i es trenquen relacions comercials, Israel continua fent el que li dona la gana. Molt, però l'estat espanyol sí hauria de trencar relacions. Sí, sí, jo això ho tinc clar, però bueno, jo si puc trencar les a Dènia, pues les trenque demà, però no me va aprofitar de molt tampoc. Bueno, n'hi ha que continuar i Palestina s'ha convertit en una lluita de resistència global, no? És una... Sí, lo que pasa es que desgraciadament la diferència de poder d'un i de l'altre en qualsevol dia a Palestina deixarà d'existir. I els palestinos que estiguen allí pues o pegaran a fugir o deixaran d'existir perquè Israel està més que vist ja que està fent igual o més que va fer Hitler en ells. Entonces li dona igual les persones, li dona igual els xiquets, li dona igual tot, vol acabar en els palestins, que saben que és l'única manera per a ells d'acabar el problema, que desapareguen els palestinos. Entonces la solució és exterminar-los. Hi ha moltes maneres, en càmeres de gas, o matar-los de fam, o tirant-los bombes contínuament, o atacant hospitals, és el mateix. Al final, l'objectiu és el mateix, el que tenia Hitler i el que té Israel avui dia. Per tant, Molt bé, gràcies, Vicent. de res.